L'estudi d'una tercera llengua és un dels eixos de govern d'aquesta nova legislatura i per aquest motiu l'àrea de cultura de l'Ajuntament ha subvencionat gairebé la totalitat del cost de la formació dels 156 inscrits per un import de 31.520 euros pel curs 2015-2016. Els alumnes, que realitzen entre 2 i 3 hores a la setmana en funció de l'edat, aporten 10 euros a través d'una quota mensual. D'una banda, s'han programat a l'Escola Madrenc classes d'anglès com a activitat extraescolar i s'hi han matriculat un total de 104 alumnes. I a Can Gruar s'han creat 5 grups més, organitzats per nivells amb 10 persones per grup, adreçats a estudiants d'ESO i batxillerat i a persones adultes. Hem fet aquest projecte des de l'equip de govern perquè volem que els nens i els adolescents del nostre poble estiguin preparats per tindre les millors possibilitats en un futur pròxim. També volem que els adults siguin competitius a nivell laboral. I a part d'aquests cursos, farem altres activitats, en anglès també, com poden ser tallers de cuina, hores del conte o bé colònies per adolescents a l'estranger. A banda d'aquest projecte per fomentar l'aprenentatge de l'anglès com a tercera llengua, l'Ajuntament de Vilablareix promou també l'estudi de l'anglès realitzant cursos a les oficines del BID d'Empreses al RUSC, amb cursos per aturats o cursos especialitzats per a empreses. Tom burned his hand while he... And you can invent the rest here, they wrote.